On són les dones? Aquest és el somni de Grècia. Dees, concubines, esposes i esclaves les trobem als mites de Stephen Fry, i no és mitologia per a profans la dels antics grecs. Maria Àngels Anglada sí que rescata les dones de Grècia i de Roma. La seva vida quotidiana també en els vasos grecs queda ben retratada. Ens han arribat molt dels seus cants, converses de meuques, històries verídiques, veu i poder de les dones, poetes gregues antigues, sobretot Safo i les seves germanes, Corina de Tànagra. A la Ilíada, les dones són defensores de la pau i amb ànima femenina. Casandra adverteix de la destrucció de Troia i de l'Odissea de les deeses per ser-ne l'escollida i per no sortir a la mort dels herois ni a l'obituari dels filòsofs de l'antiga Grècia. Tots cercant el camí del mar, fins al jardí d'Hipàtia per trobar Hermafrodit. Si Circe no l'ha transformat. Quines tragèdies! Ifigènia, Escípila, Medea, Antígona, Fedra d'Eurípides a Sèneca, la vaga de Lisístrata. Perdudes pel laberint, Weni Widi Wiki, només un mos per no perdre el llatí i no morir del tot com a Perènnia, fins a arribar a Bàrcino. Ai, dones de Roma! M'inicia a Bàrcino sempre recorda les meditacions de Marc Aureli. Cos de poderosa llum, el de les dones. Dafnis descobreix l'amor a Cloè i els diferents rols sexuals, tot una alternativa femenina, o deia Fortuna. Som el que sabem, i tant, un mirall etern en un jonc infinit, meravella de llibres en un de sol.